Pau, veure com comencem cada dia el programa amb tot el públic que ens acompanya. Molt benvingudes i benvinguts al Picalletres de Canal T en un nou capítol del programa on aprenem ortografia de forma divertida. Anem a presentar ja els equips, per una banda l'equip vermell, Institut Candelera, Grup A, Marc, Gerard i Asier, com esteu? Bé, bé. Aquí, i per altra banda, l'Institut de Deltebre, l'equip blau, Nayara, Noemí i Cinta. Molt benvingudes també. Com esteu? Anem a saludar a la nostra jurat. Gràcies, Roger. Concursants, llanceu els nervis, que ho fareu molt bé, que tingueu molta sort. Recordeu, 5 nivells, 3 proves, màxim de punts, de nombre de punts possibles per entrar al Pica Ranking. Preparades, preparats, som-hi? Comencem amb el nivell 1. Nivell 1, 30 segons de paraules, 10 punts per cada paraula lletrejada, màxim 5 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem amb l'Àsir, preparat? Som-hi? La teva primera paraula és atent. A-T-E-N-T. Urpa. U-R-P-A amb accent. Incorrecte, sense accent. Mixta. M-I-X-T-A. Guix. G-U-I-X. Algú. A-L-G-U amb accent, tant. Palau. P-A-L-A-U. Terra. T-E-R-R-A. Àliga. A-L... Incorrecte, l'A porta accent. Braça. B-R-A. Gràcies. Anem amb l'equip blau, equip 2. Amb la Nayara, som-hi? Preparada? La teva primera paraula és èbria. E... B baixa. Incorrecte, eh? Amb accent, B alta. Llast. W-L-A-S-T. Mansa. M-A-N-S-A. Dèbil. B-E-B-I-L. Incorrecte, la E porta accent obert. Propi. P-R-O-P-I. Teula. T-U-E. Incorrecte, t'has deixat la E. I seguim amb el nivell 2. Nivell 2, 30 segons, 8 paraules, 20 punts per cada paraula, màxim 8 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Anem amb el Gerard. Preparat, Gerard? Som-hi. La teva primera paraula és fòssil. F o amb accent obert. S-I-L. Incorrecte, una sola S. Dues S's. Aquarium. A-Q-U-A amb accent obert. R-I-U-M. Single. Pots repetir? Single. S-I-N-G-L-E. Corporal. C-O-R-P-O-R-A-L. Solidària. S-O amb accent... Incorrecte, sense accent. Calitja. Temps. Gerard. Anem amb la Noemí. Noemí, preparada? Sí. La teva primera paraula és moixonet. M-U-I. Incorrecte, és una O. Equina. E-Q-U-I-N-A. Acadèmia. A-C-A-N... No, no. Incorrecte, sense accent. Impulsar. I-M-P-U-L-S. Incorrecte, és una A. Potent. P-O-T-E-N-T. Diàmetre. D-I-A-N-E-T-R-E. M-E-T-R-E. Temps. Jurat, ha entrat aquesta última paraula? Sí, ha entrat. Doncs, Jurat, ha entrat? Aquesta ha entrat, sí? Sí, aquesta ha entrat. Fantàstic. Doncs sumem punts als marcadors i anem cap a l'intrus. Som-hi, doncs, amb l'intrus. Aquesta prova consta de 3 opcions de joc diferents. Les 3 tenen en comú, però, que cal trobar la paraula que no encaixa. Qui farà la prova de l'equip 1? Va, va, va. El Marc. Sí. El Marc. Fem el Marc, eh? Amb tu, Marc, i d'aquí? Molt bé, la Cinta.
Fantàstic. Doncs si l'encerteu són 25 punts i no hi ha temps, però sí que hi ha rebot. Entesos? Anem a veure quina prova us ha tocat. Sinònim o antònim? En aquesta prova us diem una paraula i us plantegem tres possibles sinònims o antònims, però un no ho és. Heu de trobar aquest mot que no ho és. D'acord? Som-hi. Comencem amb tu, Marc. Quina paraula no és sinònima d'aturada? Pausa, parada, calma. Calma. Marquem calma, preguntem al jurat. Correcte. Anem a la cinta. Quina paraula no és sinònima de recer? Aixopluc, abric, teulada. Quina paraula? Quina? Abric. Marquem abric. Incorrecte, rebot. Marc, quina paraula no és sinònima de recer? Aixopluc, abric, teulada. Teulada. Marquem teulada, preguntem al jurat. Molt bé, doncs 25 punts més que s'emporta l'equip Pernell. I és moment, jurat, de preguntar-te quin equip porta avantatge dels dos que participen. Doncs en aquests moments qui porta avantatge és l'Institut Candelera. Doncs encara poden passar moltes coses perquè encara ens queda molt programa per davant i moltes proves amb les que seguir sumant punts. Marxem al nivell 3. Recordeu que és molt important que no parleu un cop heu acabat de lletrejar les paraules i no podeu dubtar en veu alta, entesos? Som-hi, doncs. Comencem amb el Marc. Preparat? La teva primera paraula és verinoses. V baixa, E-R-I-N-O-S-E-S. Abeurador. A-B-U-R. Incorrecte, t'has deixat la E. Confraria. C-O-M-F. Incorrecte, és una N. Espantadís. E-S-P-A-N-T-A-D i en accent tancat S. Telecadira. T-E-L. Tenis. Molt bé, Marc. Seguim amb l'equip blau. Anem amb la cinta. Preparada? La teva primera paraula és distingida. D-I-S-T-I-N-G-I-D-A. Priorat. Prioritari. Prioritari. P-R-I-O-R-I-T-A-R-I. Dilatació. D-I-L-A-T-A-C-I-O, en accent tancat. Aparaular. A-P-A-R-A-U-L-A. R. Incertesa. I-N-C-E-R-T-E. Felicitat. I continuem amb les proves. Anem a l'errada oculta. Una de les tres paraules que teniu escrites a les targetes està mal escrita, conté una errada, l'haureu de detectar i corregir. Sí? Equip 1, qui ho farà de vosaltres? Àsir, molt bé. I de l'equip 2, la Noemi. Fantàstic. Si ho feu bé, podeu guanyar 25 punts, però atenció perquè hi ha rebot. Anem primer amb l'equip vermell. Àsir, pots girar. Glaçonera, granissat, passera. Granissat, perquè va amb Z. Preguntem al jurat. Incorrecte. Rebot. Noemí. Glaçonera, granissat, passera. Glaçonera. Com la corregiries? Ens trencava. Preguntem al jurat. Correcte. I ens quedem amb tu. Pots girar la targeta. Cardiòleg, cardíac, miocardi. Cardíac. Com la corregiries? Ens trencava la I. Molt bé, pregunta més jurat. Correcte. Doncs 50 punts que s'emporta l'equip blau i jurat, és moment de fer recompte de punts per saber quants emporta cada centre. En aquests moments l'Institut Candelera ha aconseguit 230 punts.
I l'Institut del Tebre n'ha aconseguit 260. Doncs amb aquestes puntuacions ens seguim sumant més amb el nivell 4. Quaranta punts, màxim 12 lletres, 15 segons per paraula, una paraula per a cada concursant. Verbs en infinitiu i formes conjugades, homòfons, cultismes, diàresis, guionets, etc. Recordeu que us llegeixo la paraula, que us dono una descripció, us torno a llegir la paraula, la repetiu i la comenceu a lletrejar, d'acord? Una per a cada concursant, anem amb l'Àsir, som-hi? Africanisme, defensa dels valors culturals i els interessos dels africans. Africanisme. A-F-R-I-C-A-N-I-S-M-E. Anem amb la Nayara. Abreviatura, representació d'un mot o d'una frase per a una o algunes de les seves lletres. Abreviatura. A-B-R-E-I. Incorrecte, t'has deixat la B baixa abans de la I. No passa res, molt bé, Nayara. Us recordo que si repetiu les paraules us anirà molt millor. Anem amb el Gerard. La teva paraula és... Amplificació. Acció d'amplificar o augmentar. Amplificació. A-M-P-L-I-F-I-C-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé. Som-hi, seguim amb la Noemí. A punt. La teva paraula és... Motivacions, factor o conjunt de factors que indueixen a un comportament determinat. Motivacions. Motivacions. M-O-T-I-V-A-C-I-O-N-S. Bé. Marc, preparat? Som-hi, doncs, amb la teva paraula, que és clavegueres, conductes generalment subterrànies per on s'escorren les aigües brutes d'una ciutat. Clavegueres. Clavegueres. C-A... Incorrecte, t'has deixat la L abans de la A. No passa res, Marc, molt bé. Anem amb la Cinta. Mastodòntic, molt gran i pesant, gegantí, mastodòntic. Mastodòntic, M-A-S-T-O-D-O-N-T. Incorrecte, la segona O porta accent obert. No passa res, Cinta, molt bé. I anem a la prova de la gran paraula. Aquesta prova en la que els concursants juguen a la vegada, els dos equips juguen a l'hora, hem de triar un concursant per cada equip. Qui ho farà de l'equip vermell? El Gerard. I de l'equip blau? La Nayara, molt bé. Cada equip té 9 lletres i 45 segons per fer la paraula més llarga que pugueu. Recordeu, paraules que estiguin al diccionari, verbs conjugats, diminutius, augmentatius, derivades, no s'accepten noms propis i no es poden repetir les lletres. L'equip guanyador... rebrà 50 punts i en cas d'empat els repartirem 25 i 25. 3, 2, 1, podeu girar. Segons. Temps. Encertim la paraula amb què volem participar. I per aquí, quina paraula. Molt bé, anem a ensenyar primer Gerard en aquella càmera d'allí. La paraula, si us plau, perquè la vegi el jurat. Aquí, fantàstic. Falsa un accent, el fiquem... Sí. Correcte, doncs... Nayara, has escrit alguna cosa? Què has escrit? Ensenyem la pantalla. Ha ficat l'accent a la paraula. Jurat.
tenint aquests 25 punts també al marcador. En tot cas, bueno, abans hem de valorar quantes lletres té la paraula aquesta. 4 i 4, per tant, 25 punts per cada un, però no és la paraula, no són les paraules més llargues que es podien fer. A mi sortia Tomacó, que em fa entrar gana. Tu sempre tens gana, sempre. Tu sempre tens gana. Però els punts ja saps que se'ls han quedat els concursants, per tant, per molta gana que tinguis de punts, no en tindràs ni un. I escolti'm, jurat, se podia fer alguna paraula més llarga a part de Tomacó? Doncs sí, hi havia. La paraula més llarga que avui podíem fer era comoditat. Comoditat. Doncs amb aquesta paraula crec que els concursants estan bastant còmodes, eh que sí? Sí? Doncs sortim ja de la zona de confort perquè anem a l'últim nivell, al nivell 5. Nivell 5, 100 punts a partir de 12 lletres, 15 segons per paraula i una paraula per a cada concursant. Verbs en infinitiu i formes conjugades, homòfons, cultismes, diàresis, guionets, etc. Recordeu, us dic la paraula, us en dono la descripció, repeteixo la paraula, la repetiu i la comenceu a lletrejar. Entesos? Doncs comencem amb tu, Asier. Preparat? Internacional, que té lloc entre dues o més nacions. Internacional. Internacional. I-N-T-E-R-N-A-C-I-O-N-A-L. Molt bé. Seguim. Anem amb la Nayara. A punt. Radiotelegrama, missatge transmès per radiotelegrafia. Radiotelegrama. Radiotelegrama. R-A-D... I en accent? Incorrecte, aquest ahir no porta accent. No passa res, molt bé. Anem amb el Gerard. Gerard, preparat? La teva paraula. Reflexivament, amb reflexió, considerat detingudament una cosa pensada. Reflexivament. R-E-F-E-L. Incorrecte. Pensa que no podeu dubtar en veu alta ni fer-nos una E davant de la L, no hi era. Recordem que és molt important que llegiu les, que repetiu les paraules abans de començar-les a lletrejar. Anem amb tu, Noemí, preparada. Avantprojecte, text provisional d'un projecte. Avantprojecte. Avantprojecte. A-V-A-N-T-P-R-O-J-E-C-T-E. Molt bé. Marc, som-hi? Entortolligaré, futur. Jo lligaré de manera que formi cercles al voltant d'una altra cosa. Entortolligaré. Entortolligaré. E-N-T-O-R-T-L-L. Incorrecte, t'has deixat la O abans de les dues L's. No passa res, Marc, molt bé. I acabem ja amb la Cinta. Som-hi. Abominablement, d'una manera... Abominablement, d'una manera abominable. Abominablement. Abominablement? Abominablement. Abominablement. A, B, alta, O, B, baixa, I. No, no l'has dit bé. Abominablement. Abominablement. A, B, alta, O, M, I, N, A, B alta, L-E-M-E-N-T. Molt bé. I és moment ja de fer recompte de punts per saber quants punts s'emporta cada centre. Som-hi, jurat? Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut Candelera, grup A, ha aconseguit 435 punts. I l'Institut de Deltebre n'ha aconseguit 525. Ara és moment de saber quins centres, com es mou el Picarrànquing, quins centres entren o no entren al Picarrànquing. Després d'aquest programa, el Picarrànquing queda de la següent manera. Tenim en quarta posició l'Institut dels Alfacs, grup A, amb 625 punts. En tercera posició l'Institut de Camarles, grup A, amb 625 punts. En segona posició l'Institut Les Planes, grup B, amb 695 punts. I encapçala el Picarrànquing el Col·legi Teresià, amb 875 punts. Doncs acabem ja, arribem al final del programa, però jurat, sempre ens toca la paraula ebrenca i com sempre i amb ganes, no sé per què sempre surten paraules a menjar, Tomacó, jo li dic tomató,
no sé com li dius tu. Doncs a casa també en diem tomacó. De fet, a la tomaca li diem tomaca. Com li dius tu? Jo li dic tomata. Tomata. I a la pataca? A la Ribera li diem així. Com? I a la pataca? I a la pataca, patata. Ah, molt bé. Però escolta, a mi m'entra ganes de menjar una torradeta amb tomató i oli. I un gotet de vi? De les Terres de l'Ebre. I un gotet de vi també de les Terres de l'Ebre, què et sembla? De l'Ebre també. De la Terra Alta, va. Ens agafa gana, eh? Cada dia després d'acabar el programa. Moltes gràcies, jurat. Moltes gràcies als concursants. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies al públic també. I ens veiem la setmana que ve al Picalletres.